L'equip d'hoquei sala de l'Institut Montjuïc és un grup modèlic del programa Convivim Esportivament a l'hora d'aplicar els valors a l'esport. I el seu entrenador, Vicente Remacho, és un referent dins la fundació del Consell. La jornada 2 de la segona fase de Lliga Infantil del CEP es va celebrar dijous 28 de març en el mateix Institut Montjuïc entre els joves del Convivim i un equip de jugadors i jugadores del Col·legi Alemany. El seu entrenador, l'Andrés Barrientos, forma part de l'Observatori del Consell. En aquest sentit, el bon comportament, abans, durant i després del joc, va imperar durant tota la jornada. El partit va ser un exemple impecable de joc net en les lligues esportives de nens, nenes i joves de Barcelona. Pel que fa a la puntuació, el conjunt del Convivim es va avançar al marcador des de la primera part davant un equip visitant que va buscar ocasions de gol fins a l'últim minut i que va aconseguir retallar distàncies en un darrer terç intens. El resultat final va ser favorable al Montjuïc amb 9 punts a 3 contra el Col·legi Alemany, però no reflecteix el treball previ que demostren amb dos equips sobre el terreny de joc. Personalmente me esperaba ir un poquito más igualados por los dos partidos anteriores contra ellos. Es un equipo que siempre nos ha costado, pero hemos mejorado mucho y este partido ha ido muy bien. Mis compañeros pues me caen muy bien, me apoyan mucho y no puedo ganar si no están ellos, claramente. Molt bé, la veritat, m'agrada molt l'ambient que es forma amb el partit i he vist un bon partit, m'ha agradat molt. Jo en principi sempre li dic que no té que baixar els braços, que té que sortir a donar-ho tot i sobretot a disfrutar, que és el que jo li aporto, que té que disfrutar amb l'esport. El equipo es una mezcla de jugadores de años anteriores con jugadores iniciales que están aprendiendo la técnica base, pero a pesar de esto están congeniando bastante bien y de momento estamos cosechando bastantes victorias, por no decir que todas. No hemos perdido ningún partido hasta ahora. Han formado un grupo a través de estos valores que trabajamos y hoy por hoy no hay tanta diferencia entre los nuevos como los anteriores. Va ser un partit en què un equip va ser molt superior tant en número com en tècnica i en idees i al final el Montjuïc va ser un just guanyador. El Col·legi Alemany va lluitar tot el que va poder i ha sigut un partit molt entretingut. Treballi on treballi, el més important sempre és tractar d'educar a través de l'esport. Jo estigui on estigui, sempre és el mateix, sempre és la mateixa intenció. El partit d'hoquei sala del passat dijous va ser, en definitiva, una clara demostració que els esports d'equip del CEP, diversió i valors, combinen perfectament.